Ja ho sé, que avui és un dia molt maco, estem aquí, fa molt de sol. Però mireu, tot aquest sector d'aquí, us demano per favor que quan hi hagi aquí gent que faci música, i demano que m'escolteu, ara, només faltaria que estiguin com a classe. La gent està tocant, està fent música, hi ha moltes hores al darrere, i és una cosa que se'n diu art. I només per ells, pels que fan música, us demano que tingueu una actitud més correcta. Si no voleu escoltar, us n'aneu al fons. Que m'heu entès?